El torn de Catalunya Sí que es pot té la paraula el diputat Coscubiela. Gràcies, senyor president. Bé, de les intervencions escoltades fins ara ja és bastant evident el que sabíem, que aquests pressupostos s'aprovaran pràcticament amb els mateixos termes que es van presentar, sense cap canvi significatiu. I amb el fet curiós que els mateixos que els voten, o una part dels que els voten, els critiquen per terra, mar i aire. Coses velles. I això es fa no gràcies a un pacte, sinó que es fa gràcies a un contracte d'adhesió que la CUP ha signat amb el govern. És molt diferent un contracte d'adhesió que un pacte. Avui hem escoltat les intervencions, disculpi'm, així les he viscut jo, del portaveu del grup dels millors, Junts pel Sí, i de les portaveus del grup de les elegides per Déu, la CUP, donant consells a tothom de com s'havien de fer les esmenes, de com s'havia de fer bé l'oposició, de com nosaltres estàvem fent unes coses mal fetes. Bé, tenim la sensació, sincerament, que si s'haguessin guardat una part dels seus consells per aplicar-ho a l'elaboració dels pressupostos, aquests serien una mica més justos i ells i elles serien una mica més coherents. Ens demanen prioritzar. Doncs miri, bé, amb aquest apartat d'interdepartamental nosaltres hem prioritzat, per exemple, dues coses que vostès ens podrien votar. El que fa referència a la necessària renovació de la cartera de serveis socials. Incomprensiblement es tracta d'una cartera momificada, que no respon a les necessitats actuals i que manté mecanismes de copagament que són expropiatoris pel que fa referència a les pensions de les persones en situació de dependència. I en aquest sentit, claríssimament, es podria plantejar aquest objectiu. Plantegem també l'actualització de l'indicador de rentes de suficiència de Catalunya, que serveix per determinar quines són les persones que accedeixen a les prestacions socials i en quines quanties ho fan. Però, clar, no té sentit que en aquest moment estem en condicions de tirar endavant una renta garantida de ciutadania que té com a punt de referència l'indicador de rentes de suficiència de Catalunya i que vostès continuïn congelant-lo, fins i tot amb molta més duresa i molta més austeritat cap als que més ho necessiten que el que està practicant en aquest moment el govern espanyol. Durant tot el matí, de fet, durant tots aquests dies estem rebent exigències de Junts pel Sí i de la CUP de com fer bé la nostra feina parlamentària. I avui, ja ho ha dit la diputada Alícia Romero, ens presenten unes esmenes transaccionals sobre els anomenats fons estructurals de la CUP, que la CUP ha presentat, al meu entendre, per vestir de seda la seva renúncia a la reforma fiscal i per justificar el contracte d'adhesió que la CUP ha signat amb el govern, que a més les han vengut a través d'una tasca espectacular de com treure i reduir despeses suntuàries que calia, que podíem fer, i de cop i volta ens trobem amb una broma de mal gust que ens diu que tots aquests fons estructurals es financiaran en deute públic de la Generalitat seguint la normativa estatal d'estabilitat pressupostària. La veritat, comencem a no entendre res. El grau de fariseisme que té aquest debat pressupostari arriba a nivells pràcticament poc suportables des del punt de vista de la raó. Acabo des del punt de vista. Jo crec que després de rebre totes aquestes lliçons, algú ens hauria d'explicar com alguns poden passar en menys de 10 minuts de denunciar la deutocràcia del govern espanyol a pactar que els fons estructurals es financiaran no amb més recursos de la reforma fiscal, sinó amb recursos del deute públic, amb el marc, a més, de l'estabilitat pressupostària del govern espanyol, amb el marc del govern espanyol. I, sincerament, com Junts pel Sí, després d'haver-nos demanat tanta coherència, practica una coherència en diferit. Encara em resonen les paraules del conseller Junqueras justificant l'obediència al deute públic i acusant amb els altres de què volíem fer, què demanàvem, si era normal, perquè si no es resoluria el tema del deute públic s'estava castigant a les persones que estaven pendents de cobrar. I recordo algun de les lliçons donades per al senyor Roger Torrents al voltant d'aquesta matèria. Acabo. Miri, escolti, vostès són capaços de dir-nos pel matí que estem a les portes de la independència, per les tardes presentant uns propostos que plantegen deute públic sumès a les regles del govern espanyol. Alguna cosa falla aquí sentit. Suposo que després ens demanaran que anem a l'església a demanar un miracle a la Verge de Lourdes. Clar, que sempre ens podien demanar que assistem a les xerrades de Santi Vidal o que els hagi substituït, ens explicarà que per resoldre tot això podem acudir al finançament d'aquests fons d'inversió que ens deixaran 200.000 milions d'euros als ciutadans de Catalunya. Sisplau, deixin d'enganyar la ciutadania. Les mentires no generen il·lusió, les mentires només generen frustracions. Gràcies. Gràcies, diputat.